Bé, el principal canvi de la nova categoria respecte a l'any passat de la Lliga Catalana és a nivell d'exigència. No? Tot et suposa fer un pas més a nivell de personal, individual de cadascú, de responsabilitat, tant a nivell defensiu, amb exigència, respecte als uns contra uns, respecte a estar totalment concentrat tota estona en el treball defensiu i l'exigència també a nivell ofensiu, no? En no perdonar en els moments decisius de partit, en no perdonar en les finalitzacions clares o en accions de jugador contra porter directes. Són aquests detalls que a Lliga Catalana et podies permetre algunes errades i ja en el canvi de categoria nacional aquestes et penalitzen molt. L'equip de cara a aquesta temporada és una miqueta el que portem treballant en la planificació dels últims anys, no? On ens hem recolzat per al creixement intern dels nostres jugadors creats en la seva majoria a la cantera o que ja porten un cicle de vida, per dir-ho d'alguna manera, dintre del nostre club de 4 o 5 anys. Han pogut aprendre de jugadors amb més experiència, com han estat el cas de Miqui Peral, el cas de Dani Molina, el cas de David López, jugadors amb gran experiència, com el Quico, i jugadors amb experiència Sobal, on els nostres jugadors s'han pogut nodrir de les seves característiques, dels seus detalls en el joc i de la seva experiència també a nivell de vestidor, i ara és l'hora en què els nostres jugadors han de donar un pas endavant. No? Això no vol dir que els jugadors que van entrar fa 1 o 2 anys, com els germans Ferrés o el David Vilella i el Jairo, doncs tenen que portar també el seu tirar del carro i el seu tarannà en els moments que l'equip ho necessiti d'afrontar de tu a tu els partits. No? El partit que ens espera aquest dissabte contra el Gavà, malgrat és un equip que, si no recordo malament, 2 anys enrere o 3 ens el vam trobar a Lliga Catalana lluitant per l'ascens, però és un equip molt consagrat a la categoria nacional. No? La seva història no gaire llunyana així ho diu. No? És un club on la nacional ha estat la seva categoria de sempre. No? Això, a més, amb les incorporacions que han pogut tenir els 2 últims anys de gent amb molta experiència a la categoria, com el Piti, com el mateix Àlex Caïssa, que és fet a Gavà, David Trallero, i gent que se'ls ha anat incorporant els dona un flux d'experiència que poder nosaltres no tenim. No? Però les primeres jornades són jornades molt perilloses, tant per un equip com un altre, on segurament les errades no forçades dels equips, aquell que perdoni en moments importants de partit, doncs farà que l'equip contrari segurament moltes vegades part de mèrit propi d'un equip s'endugui el partit. No? Però jo estic convençut que serà un partit molt lluitat i molt competitiu.